hem pogut veure teatre, circ, però sobretot hem pogut veure carrer, perquè l'alegria del teatre que fem aquest mes de juliol és que la gent de Viladecans surt al carrer, ocupa el carrer, relaciona, veiem amics, ens trobem, sopem una mica, fem una mica de despesa. Vais a flipar, no conozco que podríais, sino con esto. Toma ya. Gracias, soy Enrique, el profesor de tenis. Muchas gracias. Una de les coses importants és que a partir de determinada edat ja ser responsable de la seva pròpia cara. I amb 26 anys aquest festival ja està absolutament consolidat i és una referència no només per Viladecans, sinó pel conjunt de Catalunya, i no exagero gens ni mica, perquè totes les companyies professionals, la gent d'arts del carrer, si han de parlar dels arts de carrer a Catalunya, han de parlar forçament de Viladecans i d'aquest teatre que veiem aquest cap de setmana. Muchas gracias, Víctor. En el futur hem de seguir trobant nous espais, intentant ensenyar el festival també que ens ajudi a ensenyar la ciutat, i hem de mirar, potser també, d'intentar veure com fem participar els barris també al Teatre al Carrer.